En els negocis se sol dir que qui no arrisca no pisca i l'empresa mataronina Faves Comptades ha tingut sempre clar que només es llença la tovallola a la platja. La història d'aquesta iniciativa emprenedora va començar fa 11 anys, d'una conversa entre amics, un experiment que es va convertir en l'embrió d'un negoci que, a hores d'ara, manté més viu que mai els objectius fundacionals, reivindicar les frases fetes i les dites catalanes, aquelles expressions de les àvies que cada cop s'escolten menys entre les noves generacions i que formen part de la riquesa lingüística i cultural d'un país. Faves Comptades neix ja fa uns anys i, tal com dius, fent un cafè amb uns amics, que és on ells em suggereixen doncs, que aquestes dites catalanes i frases fetes que sempre ha dit la meva família i jo faig servir habitualment, doncs, il·lustrar-les i publicar-les a un Instagram. Va ser increïble. O sigui, en una setmana havíem guanyat 1.000 seguidors, en dues setmanes 3.000, i va ser mica en mica on ens vam plantejar també, gràcies a l'audiència i que ens ho demanaven, començar a fer productes. Amb més de 33.700 seguidors a les xarxes, Faves Comptades compta amb un catàleg d'un centenar de productes diferents. Primer van començar amb coses petites, com ara clauers o imants, però actualment disposen d'un ampli ventall d'objectes: tasses, davantals, pòsters, bosses o fins i tot estores són alguns dels seus suports més habituals. Però el que dona sentit a tot plegat són les frases que s'hi estampen i que surten del cap de la seva fundadora. Normalment penso primer el producte que vull fer, és a dir, doncs, vull fer un davantal i a partir d'aquí doncs, penso quina frase seria la més adient per posar, no? En el cas de doncs, un davantal. Estic per llepar-se'n els dits. Crec que és una frase doncs, que és divertida i que convida a comprar-lo i regalar el que cuina de la casa. I si vull fer, per exemple, una estora, doncs a una estora li queda bé benvolguts passeu, abans d'entrar per calmar l'humor, com més serem, més riurem. Però no tot són dites o refranys, perquè sovint la inspiració arriba per vies imprevistes o de peticions d'alguns dels seguidors fidels de la firma mataronina. La història d'aquesta bossa és molt divertida, no puc jugar al Barça femení, com podeu veure no és una dita catalana. I això va ser una suggerència d'una seguidora que m'escrivia per Instagram i em deia: no pots fer una bossa que posi no puc jugar al Barça femení? I jo pensava, bueno, és que això no sé si funcionarà, no? I em va insistir molt i al final vaig pensar, mira, et proposo un repte, si aconsegueixes 100 compradors, la faré. I res, vaig fer una prevenda i ho vaig aconseguir. En una nit em vaig vendre 100. Amb una producció externalitzada, Faves Comptades continua fent passes petites però fermes per continuar ampliant el nombre d'articles i millorar la seva comercialització. De moment, els seus productes es poden trobar a una trentena de punts de venda distribuïts per tot Catalunya. Un dels més populars, que ja s'ha convertit en tot un clàssic, és el calendari que des del primer any han anat publicant perquè les famílies plegades s'endinsin en aquest món de les dites i els refranys catalans.